Quartes jornades a secundària, modes i tendències educatives, 27 i 28 de novembre. Directrius i convocatòria de la prova d'avaluació de quart d'ESO. El govern manté la seva negativa a tornar les pagues extras suprimidas. ¿Y cómo tasamos la calidad de los profesores? Nomenaments telemàtics. Darrers nomenaments per especialitat i servei territorial, 6 de l'11. La Generalitat crea una càtedra amb el nom del professor assassinat en un institut de Barcelona. Rigau volverá a dar clases en una escuela. Publicació al DOC de la resolució definitiva del concurs de trasllats 2014-2015. Convocatòria d'estades de formació tipus B per al professor de formació professional, curs 2015-2016. La Generalitat se inhibe en la devolución de la paga extra a más de 370.000 funcionarios. Noticias de Economía. Projectes europeus, un repte i un guany. Descarrega't la nostra aplicació per a mòbils.